Que no venga nadie, sobre todo, va. Tens la cámara, Lluís? Encén-la, enxufa-la. ¿Quién es, tío? Prou, que sí. Tío, que no tenemos tiempo, alta vigila, ¿eh? Sí. Gigi no viene, ¿no? Vale. Pues que están corre, tú pasos. A la primera, tío, qué bueno. ¿Ya? Calla. Allà, Lluís. Que tenia que fer un treball. Vinga, allà, tio. Segur que gravarà ja, Lluís, es veurà. Pues cuidado, Bueno, nois. Tenemos poco tiempo, que están todos en el café. Deixem la càmera aquí i gravarem els professors. ¡Ay, muchacho, no chiulis! Muchacho. Doncs hi posarem aquests de geografia. Cultura xicola, que no foten ni l'ou. Examen. Saps què? Busca'ls a la selectivitat i així no paren tant el temps. Uita, mira aquest. Aquest segurament no el trobaran. Nen! Posa la pelota cap aquí! Jo t'he vist! Vols jugar? Vols jugar amb mi? Doncs jugarem fins al fons. Quantes línies vols? Que vols multiplicar o dividir? Multiplicar o dividir? Dividir? Molt bé, doncs només posaré jo. Dividirem, li posem 10 línies, les dividirem per 0,1. Fes comptes. No vas a la pelota cap aquí, va! Després ja en parlarem d'això. Com la tira cap aquí? Vinga, noi, t'has quasi la pelota. Coll d'Ibers, va, reforcem les fortaleses, tireu l'oli bullent, mateu-los a tots, sí! 1-0 a favor meu! Vinga, va, endavant! Hi, Torres. ¿Qué pasa, pleno? ¿Qué tal, muchacho? Con esta actitud no vas a probar selectividad. Be careful. You know, you need balance. Ai, no ploris, perquè saps que pots plorar aquí, si vols. Plora aquí. Gentlemen, go! Bye! Pero a ver, Peter, ¿qué haces aquí? ¿No deberías estar en clase? Venga. Hacer algo, hombre. José María, a -4 tenemos reunión. Coge algo para tomar notas, ¿eh? D'acord, muchacho. Allà ens veiem. Muy bien. Hombre, els muchachos, mira, avui he agafat una pilota i han castigat blanques, que amb aquests nois no hi ha res a fer, no és que no hi ha volta de fugir. Yo de poner las notas. Te he vuelto a ganar. Un 90% suspendidos. Es que mira que no saberse las subordinadas. Voy a preparar la presentación de mis 20 últimos libros en París. Hey, ¿qué tal, Merme? Bueno, estoy aquí haciendo guardia y ahora voy a ir aquí a la zona de bachillerato, que esto es del social de matemáticas y están haciendo el subnormal todo el día. ¿Visto mi libro ya? Oh, tu libro nuevo, ¿no? Sí. Buenísimo, lo he escrito en un momento, ya llevo 20
Los presentaré en París la semana que viene. Pues yo lo que llevo son 20 partes. Hoy aquí no se salva ni el tate, ¿me explico? ¿Sí o no, Merme? Muy bien, muy bien. ¿Qué? ¿Cuántas páginas tiene esto? Unas 500 solo. Solo 500. Joder, muy trabajado, ¿eh? Sí. 3 años, ¿no? 3 años. 3 años. Bueno, yo me voy a poner partes, venga. Bon dia. Jordi, estic farto de que els meus nens de segon de batxillerat estaven fent una classe mensual de factoratge i utillatge i és que semblen danis, han començat a fer moviments significatius. D'acord, Ramon, d'acord. Però el que has de fer, si vols queixar d'alguna cosa, has d'enviar una instància per correu electrònic a direcció. Llavors, jo agafaré, m'analitzaré i, si tinc ganes i tinc temps, te respondré. Però vols dir? Sí, en aquesta casa, tots els tràmits administratius es fan via correu electrònic. I a més, en aquesta casa, tots els treballs es fan mitjançant el treball cooperatiu, amb la tècnica del llapis al mig. Sembla un moviment d'enginyeria, Pues, dit això, bueno, pues ja utilitzaré el meu portàtil no port i t'ho enviaré. Vale. Però no sé si ho podràs enviar, perquè aquí, a la institució, l'internet no funciona mai. Que no funciona, que el wifi no funciona mai. Jo, aquest matí, volia connectar el Google Apps i no he pogut. I després volia enviar un tuit ortogràfic i tampoc he pogut. Marcelo, ¿has llegit el meu llibre? Hasta el último aliento. Juan Pablo II, el santo que cambió la historia. ¿No? Encima, el apagón maestro mundial ya lo predijo Charles Darwin antes de hacer su viaje al... ¿Dónde fue? Ah, sí, con el Beagle fue. A més, ja es veu que en aquesta casa lo de tecnologia no és el fort, no és el nostre fort. Ell els ha donat als alumnes de segon que em pagin un portafolis i res, no m'han fet res. Perdoneu, que és el lavabo, això? No, això és la sala de profes. Ah, coi, jo volia anar al lavabo, doncs, que aquests plànols no... Ai, per cert, el Joan Firol em devia unes làmines de cara, perdoneu, Adéu. Bueno, Ramon, et convido a un cafè que em sembla que ens convido. Vale. Anem a reparar el wifi. Ai, la faroleta i la meva cotorreta. Yo soy tu padre. Examina tus sentimientos. Ay, el meu gnomo. Ai, el gnomo. Ai, la meva cotorreta. Hi children, I'm repairing the Wi-Fi. Buah, vaya tela, Arbot, tienes un nivel de inglés que da risa. Está in the down of the level. Mira yo cuántas partes tengo aquí. Mira, este es para el Nil, otro para el Nil, y 3 para el Vilanova y uno para el Ventura. Bien, el Gnomo, el señor Bob y el Andreu ya han arreglado el Wi-Fi. Joder, es verdad, ya me han llegado todos los WhatsApps. Es que yo tengo una vida social que lo flipas. Bueno, tío, yo me voy a tomar un café y me voy a ir para Alicante a pasar unos días a hacer windsurf. Y bueno, nos vemos a la vuelta, ¿vale? Hola Pedro, hola Sidera, adeu Pedro, adeu Sidera. Adeu, Andreu. Pero a ver, Joan, un día de estos podríamos hacer una salida cultural. ¿Qué sé yo? Por ejemplo, podríamos ir al teatro. A ver al Quijote o al Sicario. Però és que clar, aquesta gent no... tenen 18 anys però és que no se'ls pot treure del col·le. Són uns immadurs, m'entens que... Jo ja no sé què fer-hi. Va, tú tranquilo, Joan, déjame a mí. Yo les puedo controlar. Si no les voy a hacer alguna llave de juego de los míos. Tú espérate. Pero a ver, Joan, ¿qué les pasa a estos chicos? No se pueden controlar. No, tienen actitud pasiva. No se portan bien en clase. Pero les pongo de veras y nunca los hacen. No toman nota. Encima por mes no para de vacilarme. Encima con vocabulario suave. Però és que la dic amb aquest saludo feixista Y Dios que siempre lleva la sudadera. i la doca quan em giro ja és que ja està fent el burro, és que... Joan no se quiere aprender los géneros periodísticos. Y Ya, encima le da igual. I el Nil sempre molt coll. Miguel tiene una actitud pasiva. I el canal que sempre té les pibes està mirant per la finestra. El Terrible y Guillermo no paran de reírse durante toda la clase. Yo creo que se ríen de mí. I el Canel amb aquella autoestima que es creu xulo.
I no para d'imitar-me en tota la classe. Que el padre aquell nen no arriba a l'hora ni a patades. Y Ventura se piensa que va a probar. Si Cola no para de hacer sonidos selváticos. I el Lluís deu ser un expert amb els canviassos. Bona tarda, muchachos. Acabo d'entrar a segon de batxillerat i puc donar que batxilla més per allà davant. I és que he descobert que la meva mà és automàtica per anar horitzontalment. Els he produït plenes negatives, 3 rondes i és que m'he quedat sol. Si vols dir que hem de fer servir la lògica. Mireu, per exemple, un quadre del polo. Servir la lògica, això. Són les danses rítmiques més primitives de la naturalesa. És que és tan senzill com això. És que a la activitat els hi portàvem unes faves. Bueno, tranquils senyors, que aquest és l'últim any. Bueno, tranquilo, Joan. Ya verás como alguno se queda con nosotros. És que no sé si és del néixer o és del créixer. Passi, passi.